Molt bé. El mètode de l'autocàs. Seguim parlant de la cultura de les organitzacions. Per què ho fem? Doncs perquè és un element, un factor, que sovint passa molt desapercebut i que en canvi té un gran impacte amb dues coses. Un, la nostra percepció de la relació que tenim, la nostra percepció de benestar, i dos, la nostra capacitat de relacionar-nos de manera efectiva i per tant tenir millors resultats. Sí? Vam veure que faríem un mapa on ens ubicaríem nosaltres, els lideratges, l'equip, l'empresa en general, sí? I que això ens permetria veure en quina mesura tot està alineat i en quina mesura aquesta maquinària doncs, funciona de manera més o menys greixada. Sí? Aleshores vam veure que hi havia organitzacions i cultures vermelles, per sobre organitzacions i cultures àmbar, per sobre organitzacions i cultures taronges, i avui entrem en les organitzacions i cultures verdes. Molt bé, quina és la visió del món en aquest cas? Doncs aquí hi ha una diversitat de col·lectius i per tant el subjectivisme i el relativisme és la mirada predominant. Una mirada que integra diferents perspectives i que té molt en compte també, per exemple, la realitat medioambiental. Sí? Però aleshores és interessant de saber que en aquest món tot és relatiu i hi ha multitud de col·lectius, de mirades, d'interessos. Sí? Aquest és el món de la cultura verda. Aleshores, aquí el lideratge quin és? Doncs el lideratge el que intenta és integrar totes aquestes mirades diferents, per tant és un lideratge molt poc directiu que el que fa és intentar apoderar les persones, estructurar processos per facilitar el canvi. Sí? Aquesta seria una mica el lideratge d'aquestes estructures. Molt bé. Quina és l'aportació que han fet aquestes organitzacions i aquesta cultura? L'aportació principal és l'escolta i la integració de tots els agents. Sí? El paradigma són dos. Un és el cooperativisme i l'altre són algun tipus d'empreses tecnològiques. Què? T'hi sentiries bé aquí?